El tema dels batecs de llum, dels bebès de luz, és un tema que va cridar molt la meva atenció. Possiblement el fet de ser dona va fer que li posés molta més atenció de la que veia que es feia en les constel·lacions familiars, i vaig voler aprofundir perquè vam trobar unes, no sé si dir unes pautes que ajudaven bastant a reconciliar-se amb la pèrdua d'una criatura. Hi ha dos moments molt forts a la pèrdua d'una criatura. El primer moment és quan es mor a la criatura, sigui un avortament, voluntari, involuntari, una mort gestacional. Aquesta és una primera mort, que la bufetada és brutal. Però hi ha un segon moment molt violent i és quan una persona, home o dona, es veu emputxat a haver de matar internament la relació amb aquest ser, que seria una segona mort. És una lluita. Socialment se segueix dient, no tant, però se segueix dient no et preocupis que en pots tenir un altre. I gairebé s'emputxa a oblidar el que ha traspassat. I per tant és una segona mort, diguéssim, no? Que és molt dolorosa. La primera és molt dolorosa i la segona fa que el dolor sigui intemporal, s'allargui molt amb el temps, perquè no es dona peu, depèn de com ha passat la situació, a un procés de dol, inclús de vincle amb aquesta consciència, encara que no tingui cos. Llavors, a partir d'aquí va sorgir el llibre, no? Permeteu-me que faci les petites enquestes als que som? Amb els que som. Jo només vull demanar-vos que aixequeu la mà, però espereu, que us ho explico una mica llarg. És a dir, si algú de vosaltres ha perdut una criatura, qualsevol forma, avortament voluntari, involuntari, terapèutic, mort gestacional, mort fetal, perinatal, postnatal, neonatal, que se'n diu, totes. Vosaltres, la generació prèvia, per tant seria els pares, els avis i, atenció, perquè m'estic també trobant els fills. Agafarem 4 generacions. Per tant, no estic demanant que personalment amb vosaltres em contesteu ningú personalment, però si agafem aquestes 4 generacions de les vostres línies familiars, sí que demanaria que aixequeu la mà si coneixeu alguna situació de pèrdua en les 4 generacions. No, que hagi passat en una de les 4. En una de les 4. Sí? Estem amb el 99%. 99% dels casos. Evidentment, hi ha la possibilitat que no ho sàpigues. És molt rar que en 4 generacions no hagi passat alguna vegada. Sí? Però, bueno, anem a suposar que es donés el cas de que no ha passat. Però la resta, 99% dels casos. Jo el que m'he trobat quan he fet aquestes preguntes és que gairebé tothom m'aixecava la mà, perquè és molt rar que no sigui així. És que si jo preguntés més de 2... Sí. N'hi ha que no se sap i n'hi ha que se sap que ha sigut una tragèdia. I se sap que ha passat alguna cosa molt gros. Sí? M'estranyava, perquè em feies... És que la meva teoria personal, no? Que això no es podria convertir en estadística, és que el 100% de les famílies ha passat. Si agafo 3 generacions, si ho amplio a 4 ja m'estranyaria que no fos així. Però, bueno, li otorgo la possibilitat, per què no? Però igualment estem parlant de més d'un 90%. Sí? I això és el que ho fa com... És un tema. És un tema. I ara us vull donar simplement una dada perquè ens fem a la idea. Jo avui he buscat la dada actualitzada, perquè el llibre vaig buscar... La informació que vaig trobar va ser del període 2010-2014. Entre el 2010 i el 2014, atenció, només us parlo de xifres d'avortaments, no us parlo de morts fetals, neonatals, perinatals, només avortaments, va haver-hi 56 milions. Entre el 2010, no, perdó, 56 milions cada any, entre el 2010 i el 2014. La xifra que he trobat avui és de 73 milions.
Avortaments. Estan tots. Estan tots. A nivell mundial. Sí? Dades del 2021 de la OMS, de l'Organització Mundial de la Salut. Sí? 73 milions d'avortaments. Dada de les Nacions Unides del 2020, 2 milions a l'any de morts gestacionals. Gestacionals, en aquest cas. 2 milions. Si sumem, són 75 milions de criatures mortes a l'any. No sabem què significa això. És a dir, ens és difícil manegar la xifra de 75 milions de no nats, sigui per avortament, sigui per mort gestacional. Però us faig la comparativa. A la Primera Guerra Mundial, que va durar 4 anys, en aquests 4 anys van morir 40 milions de persones. Jo us estic parlant de 75 milions a l'any. La Guerra Mundial us parlo de 4 anys. I a la Segona Guerra Mundial es calcula que van morir unes 60 milions de persones. Va durar 6 anys, la Segona Guerra Mundial. I jo us torno a dir, la xifra de morts, d'avortaments i de morts gestacionals suma aproximadament 75 milions a l'any. Les xifres són... Sí? Quants milions de persones té Espanya? 50? 40 i pico deu estar? Sí? Estem parlant de que cada any mora més gent de tota la població que hi ha a Espanya. Això sí que ens serveix. Comparar-ho sí que ens dona una mida. Sí? Per tant, és molt probable que el 100% de les famílies... És que és una cosa que està passant molt. Llavors, jo em vaig trobar que per donar-hi solidesa el llibre havia de recopilar totes les situacions o, si més no, el gruix màxim de situacions que es poden donar, perquè englobo les interrupcions d'embaràs voluntàries, les involuntàries, les morts... Per tant, hi ha moltes situacions, qui arriba solter, qui arriba en parella, qui està recolzat per la parella, qui no ho està... Sí? Llavors, estan agrupades està una mica discriminat tots els diferents casos, després veure totes les conseqüències que es poden derivar d'aquestes pèrdues, les conseqüències que es deriven a nivell emocional, a nivell de salut, a nivell físic, a nivell psicològic, a nivell energètic, que no estan contemplades perquè no se'n parla, i per tant, l'última part del llibre és què podem fer per reparar això. Insisteixo que el punt més fort que fa que la vivència d'aquests fets es converteixi en un bloqueig vital vol dir en tot, és no hi ha la primera mort que hem parlat abans, sinó la segona. És a dir, què podem fer perquè no es converteixi en un bloqueig vital? Prendre consciència de que existeix una consciència que no ha pogut sostenir la vida en un cos. Sigui la causa que sigui, jo no entro a jutjar-la. Jo me'n vaig al que passa després. Llavors, des del moment que veiem que hi ha una consciència, la podem veure i podem establir una relació amb ella. I aquesta relació i aquesta manera de relacionar-los i d'anar sentint aquesta consciència, depenent dels aconteixements, serà d'una manera o d'una altra, i es pot allargar en el temps uns quants anys, fins a arribar a establir un vincle sa, diguéssim, que no es converteixi en un obstacle per la vida, ni la pròpia ni la del ser que ha marxat a l'altra banda. I de fet, això és el que recopila el llibre. Aquest, A la mar sin impedimentos, és un llibre potser un xic més complex, per persones que ja han entrat en el creixement personal. Aquest, en principi, el vaig pensar per tothom.